La vaga de l'any passat a Euskal Herria, amb el lema per un sistema públic comunitari de cures, ha estat un esperó perquè prengués força en l'agenda política del moviment feminista del nostre país la reivindicació d'un sistema públic de cures que garanteixi recursos i el benestar de les persones a càrrec o dependents, les seves famílies i persones cuidadores, així com condicions laborals dignes. Del debat en el si de la Secretaria Feminista i l'Assemblea Feminista del sindicat, assumim aquesta demanda que ja vam apuntar l'any passat, assenyalant la invisibilització i precarització del treball de cures i exigint que sigui reconegut i remunerat i es garanteixin recursos per garantir-ne que aquestes cures són de qualitat. En el nostre manifest apuntem aquestes demandes i assenyalem com en el context de precarietat en què es desenvolupen les cures, les dones migrades, que són qui majoritàriament i sovint fora del mercat regulat exerceixen aquestes tasques de cures als nostres familiars, pateixen condicions laborals especialment dures. Plantejarem aquest sistema de cures radicalment públic en el marc de la República Catalana Feminista de Drets i Social, entenent que volem i ens cal un marc de sobirania per poder decidir quines polítiques públiques feministes transformadores articulem per superar la divisió sexual del treball i les derivades d'un marc de relacions patriarcals i capitalista que és font de desigualtat, violències, estigmatització i discriminació de totes aquelles persones que no són, des del seu marc mercantilista, productives.